Reus és una ciutat culturalment molt forta i els seus gegants acumulen una llarguíssima trajectòria dins de la cultura popular local. A principis del segle XIX, la construcció de 3 parelles de gegants va iniciar el que acabarien sent els gegants de Reus d'avui dia. Eren els bitxets, representants d'Europa, els moros d'Àfrica i els indis, el símbol del continent americà. Més endavant, i en motiu del 150è aniversari de les 3 primeres parelles, es van afegir els gegants japonesos, que representarien Àsia. Finalment, l'última parella que es va afegir van ser els gegants negres, més de 20 anys després de l'estrena dels japonesos. Aquests gegants van tancar el grup i van convertir-se en els representants d'Oceania. Una de les principals curiositats dels gegants són els canvis de vestits de la bitxeta, la representant europea, que va arribar a convertir-se en la principal referència de moda de l'època per les dones reusenques. La bitxeta portava la moda de Reus. Si la bitxeta portava el cabell arrissat, totes les senyores anaven amb el seu cabell arrissat. La manera de vestir, la manera de pentinar, ella marcava una moda. Llavors, a l'època anava així i a partir de que les coses han sigut més modernes i no hi ha manera de seguir-la, doncs el que fem és cada X temps, perquè sí, ho parlem amb el Josep Maria del Barato, i canviem el vestuari de la bitxeta. Es va canviar fa no res i portava 7 anys amb el vestit rosa, aquest famós. Actualment, els gegants de Reus són un emblema indiscutible per la cultura local de la ciutat i s'han convertit en els protagonistes de les festes majors, que cada any il·lusionen els reusencs i les reusenques de totes les edats. Seguir tirant endavant simplement per veure aquests bitxets que hi ha per les places quan tu surts per Sant Pere i els veus allí encantats i anonadados veient els gegants, doncs per això lluitem nosaltres. I la gent que entra a la colla gegantera és per amor, és per devoció. No és per portar un gegant perquè em porto qualsevol. No, perquè els gegants de Reus, aquells que sentim els gegants de Reus, doncs són els nostres gegants.